Molt bé, continuem amb aquest mòdul de fractals i ara el que anirem a fer és el fractal, però ara treballarem el concepte de recursivitat, que en informàtica és molt important i en matemàtiques també és molt interessant. És a dir, recursivitat, bàsicament la definició, ara veurem un exemple, és una funció que es crida a ella mateixa una altra vegada. Anem a veure. Una manera d'entendre-ho doncs seria utilitzar el factorial, el concepte de factorial. Tu, com, per exemple, quan calcules el factorial de 7, el que estàs fent realment és calcules el 7 per 6, per 5, per 4, per 3, per 2, per 1. Però és el mateix pensar que jo calculo 7 pel factorial de 7 menys 1. Llavors, quan calcules el factorial de 7 menys 1 és el factorial de 6. Però quan calcules el factorial de 6, calcules el factorial de 6 és 6 per el factorial de 6 menys 1. I així vaig fent fins que arribes a 1. Anem a veure un exemple de com calcularíem, de com faríem una funció de factorial. Per exemple, si nosaltres agafem i creem un bloc que es digui factorial de, posem un número, en aquest número que sigui la variable que li passem, llavors el que faríem és, el que faríem en aquesta funció és que és un reportador que retorna un valor, perquè nosaltres diem factorial de 7 quan és? I et retorna un valor. I el que amb el retorna, què hauria de retornar? I aquí hi ha la història. Jo què hauria de retornar? Doncs hauria de retornar el valor del propi número multiplicat per el factorial d'ell mateix menys 1. És a dir, si jo agafo aquesta funció d'aquí, fixeu-vos que encara no he aplicat i per això no em surt, ara sí. Ara em surt tot el factorial. Jo poso el factorial de número, però no vull el factorial de número. Jo vull el factorial de número menys 1. Llavors, per exemple, si vull el factorial de 7, és 7 per factorial de 7 menys 1. Llavors, jo hauria de fer una multiplicació aquí i hauria de posar aquí el número. I aquest seria el factorial d'un número, doncs seria ell mateix pel factorial d'un menys. I d'aquesta manera va fent les multiplicacions. Clar, si ho faig d'aquesta manera, m'estic cridant a ella mateixa i el que estic fent és calculant-ho d'una forma molt més elegant i molt més eficient. Però té un problema aquí. Clar, si jo ara executo això, què passarà? Farà 7 per factorial de 6, 6 per factorial de 5, 5 per factorial de 1 pel factorial de 0, 0 pel factorial de menys 1, i així ens aniria, i no pararia mai. El problema que té de la recursivitat és que li has de posar un límit, ha d'haver-hi un moment en què es pugui aturar. I quan s'ha d'aturar? Doncs justament s'ha d'aturar quan arribo a l'1, perquè si jo multiplico per 1, ja no haig de continuar, és justament l'últim. Però és més, no cal ni multiplicar per 1. Per tant, posarem un condicional aquí que es dirà si que tindrem aquest retorn en el moment, i li preguntarem? Li preguntarem si aquest número del que estem treballant és un número que és més gran que 1, doncs fes això. Fes això que estem fent ara. És a dir, retorna el número, feu-ho més gran perquè us veieu, retorna el número pel factorial d'un menys 1. I així ens anirà fent. Però, en canvi, si el número arriba a un punt que és 1 o més petit, que en aquest cas serà 1 perquè anem restant 1, doncs què voldrem? Doncs el que voldrem és que retorni quin valor? Retorni el valor 1 i llavors ja pararà, perquè ja no es tornarà a cridar a ell mateix. Llavors, si jo tinc aquest factorial de número, si us hi fixeu, ara agafarem aquí el factorial de, i per exemple jo poso el factorial de 3, què farà? Doncs és 6, 3 per 2. Si jo faig el factorial de 4, 4 per 3 per 2 per 1. L'1 ja no el fa. Factorial de 5, 120. Aquesta és la idea de la recursivitat, que es crida ella mateixa, es crida un menys. Doncs és el que farem a l'hora de construir els fractals. El que farem és fer un triangle de Sierpinski, un triangle que el subdividirà en 3, que el subdividirà cada un en 3, que el subdividirà en 3, en 3, en 3, en 3, en 3, fins a l'infinit no ho podrem fer perquè no és possible. Doncs molt bé, ens carreguem això de la factorial i anem ara per fer el triangle de Sierpinski de forma recursiva.
Començarem amb la nostra bandera. Netejarem l'espai, deixarem ben net. I ara el que farem és un bucle que mogui aquesta variable. De moment posarem de 1 fins a 4. I el que farem és pintar a Sierpinski per nivells. És a dir, primer farà el triangle gran, després farà els 3 triangles, després en farà 9, després en farà 12, els anirà fent d'aquesta manera. Llavors, per començar, el que farem és ves a una posició concreta que tenim aquí ja preparada, que se'n va a baixar a l'esquerra per poder-lo anar construint, menys 140, menys 120, que apunti a direcció a la dreta. I el que farem és que quan es mogui i vagi per aquesta posició, cada cop que es cridi, que no pinti el que fa. Ja veureu per què. De fet, ho podem posar després i després ja veureu per què les coses passen. Vinga. I ara el que també farem és cada cop que en pinti un, el que demanarem és que s'esperi uns segons. El buscarem a l'espera, espera uns segons, cada cop que el pinti. I el que farem ara és, aquí, crear un bloc que sigui justament el de Sierpinski, el que pinta Sierpinski, que serà la funció aquesta que hem dit a recursiva. Doncs per fer-ho el que farem és crearem un bloc que es dirà Sierpinski i posarem una mida i nivell. Aquesta mida li posarem que sigui una variable que cridem i el nivell, la i, serà una... No, això no, perdó. He clicat a la funció i he clicat a la i. Ara, exactament. Una variable, que serà el nivell aquest que estem treballant. Ara veureu què és això del nivell. Molt bé. Llavors, el que farem és fer Sierpinski. I Sierpinski què farà? Construirà un triangle i, segons el nivell, un cop ha construït un, construirà un altre que serà, com que estem fent Sierpinski, el triangle és la meitat de costat i un nivell menys. Anem a veure això què vol dir. És a dir, ho repetirem 3 vegades. Cada subdivisió de Sierpinski és un triangle gran i són 3 de petits. Cada un 3 de petits, cada un 3 de petits. Doncs ho farem 3 vegades. I el que farem és moure'ns la mida que ens digui aquí. Girarem els 120 graus, que els 120 graus són els del triangle, i ens tornarem a cridar a nosaltres mateixos. Farem una aplicar i tornem a cridar-la aquí. Però quan la tornem a cridar, li direm, ei, ara vull que em construeixis un triangle, però que la mida sigui la meitat de l'anterior. Farem més gran perquè es vegi millor. La meitat de l'anterior, perquè quan nosaltres d'un triangle en fem aquests 3, al costat és la meitat. I el que farem és baixar un nivell. Baixarem un nivell. Per tant, el nivell que tinguem aquí, que aquí veig que li hem posat, millor que li posem nivell per aclarir-ho, aquest nivell, menys un. I això el que va fent és, si jo tinc un triangle d'una certa mida, em va fent el de la mida a la meitat, el de la mida a la meitat, el de la mida a la meitat, i el considera diferents nivells. Però clar, és el que hem dit abans amb el factorial. Això no tindria límit, no esperaria mai, perquè si ho vaig dividint per 2, doncs no té fi. Llavors el que hem de posar és un límit. I el límit el posarem mitjançant el nivell. Llavors aquí posarem un condicional, que serà un si. Aquest si l'haig de posar aquí fora, el posarem aquí dintre, i ara en el nivell li demanarem que el nivell sigui positiu. Molt bé. És positiu, es mou aquesta, gira i Sierpinski es torna a cridar a cop. Anem a veure, apliquem. I ara el que fem és cridar aquesta funció d'aquí. La cridem i com li direm aquí? Doncs direm, mira, vull que em facis el Sierpinski, per exemple, de mida 300, i el nivell me'l va donant aquesta variable d'aquí, que li podem posar de nom nivell, i el nivell me'l va donant aquest d'aquí. Llavors, fixeu-vos, ara, per exemple, faig que pinti només una vegada al nivell 1. A veure què faria el Sierpinski. Ui, no m'ha dibuixat res. Això vol dir que el problema el tinc amb els llapis. Doncs baixaré el llapis, que és el que estàvem pensant abans,
i em fa el triangle. Si ara dic, vull que em dibuixis només el 2. Em dibuixa els dosos. Clar, m'està fent un Sierpinski. Anem a veure el bloc. Ho entendrem millor. Edita. El que està fent és, quan li dic que faci nivell 2, què fa? Com que veu que el nivell és positiu, repeteix 3 vegades la mida que li he donat, fa els passos i llavors es torna a cridar ell mateix. Per tant, estan aquí i es crida una vegada, va aquí, es crida una altra vegada, va aquí i es crida una altra vegada. I dibuixa els 3 triangles. Si jo poso nivell 3, els va pintant aquests nivells 3, perquè fa nivell 3, després crida nivell 2 i després crida nivell 1. I quan és el 0 ja para. O sigui, fa els 3 nivells. Primer fa, diguéssim, comença d'aquí. Fa nivell 1. Llavors, fa aquest, després fa aquest, després fa aquest. Però cada vegada que fa aquest, fa el mateix procés. Fa 1, fa 2 i fa 3. I així ho podem anar fent per tots els nivells. Si, en canvi, posem aquí que ens afagi tots 3 nivells, doncs primer un, després fa el d'altre i després fa l'altre. I això podem anar pujant i això unirà disminuint fins al nivell que nosaltres desitgem. Va construint un per un i va fent els nivells. El que podem fer ara és que això ho faci més de pressa. I perquè ho faci més ràpid, necessitem l'executa de cop, que justament és en aquesta part d'aquí que va més lenta. Si l'apliquem i ara l'executem, te'ls va pintant tots. I ara podem pujar a nivells fins al 5, fins al 6, i llavors ja si ens anem més, crec que fins al 7 és el que queda més elegant, perquè si te'n vas al 8 ja queda una cosa molt petita i ja és més lent i no és tan visual. Veus, i així se queda ple. Doncs fins aquí aquest vídeo de calcular Sierpinski mitjançant la recursivitat.